Dios. En pintura y aparte tiene algún referente del chico este de Ferran Bosca. Esto fue un proyecto de Elena que fue casi el regalo que me hizo cuando me jubilé, que me propuso escribir algo castellano o valenciano. ¿Qué pasa? Valenciano, estaba en valenciano. Entonces un día em va convidar a que intentar escribir una historia de la Cira per a adolescents. I jo li vaig dir que aquesta idea no m'atreia, perquè primer que ho sap Aure i Jesús i tots, que la història del Cira té moltes llagunes que no sabem, i segur que en aquell moment jo estava més per la literatura, per la ficció, per la creació literària. I li van fer una contraproposta, dir, per què no en lloc d'una aproximació de la història fem un llibre de relats, de contes? Inclús el títol va néixer Cuentos de la Isla. Jo ho vaig escriure en castellà perquè escric en castellà i Leo, el traductor de l'Ajuntament, ha fet un treball impressionant. Hem estat 2 anys llargs treballant i Bosca ha traduït en imatges tot. Ferran Bosca, sabeu que és professor de l'Institut Josep Maria Parra, és un bon pintor i a més és molt amic. I entonces ràpidament arribarem a un acord i en principi pensava fer 20 contes, però si aneu contes, doncs un aneu contes, no pot ser. El primer conte és de la muntanya Roja per la muntanya Xolat, perquè pensi que els dos elements que defineixen el Cira és la muntanya per un costat i per l'altre el riu. Entre el riu i la muntanya està l'aigua. I entonces el que he intentat és la llar, que possiblement es pot utilitzar si teniu el llibre que Carles li va donar. No, perquè una promesa com va vindre a un part d'interès seva per parlar de bueno, havia aparegut el nostre senyor i havia dit que s'acaba el món i tenia que convertir a tots, a cristians, morros i jueus. I quan predicava, arrasava. Quan venien els alumnes a veure això, doncs dir que era això. Són les gàrgoles de l'edat mitjana, tota aquesta iconografia terrible i apocalíptica, i així la mare de la xiqueta està representant el miracle del Mocauet. Passem i entrem en l'època del segle XX. I així en el moment en què, diguem, la ciutat del Cira és l'època de les Germanies, i el moment en què es comencen a construir el monestir de la Volta, l'església. I n'hi ha una història, i així la protagonista és una xiqueta, o sigui, independentment del que sigui. Aquest és el que més m'agrada a mi, el més literari, és la Morisqueta. I jo no ho sabia, i a partir dels llibres de Tomàs Pensau de Tossa, i buscant informació, apareix que en el moment de l'expulsió de l'època de Felipe III se separen els pares i gent xicoteta. Per la gent xicoteta, com saben que morirà en l'exili, les deixen a cura dels cristians. I en concret, la mare, poc abans, li fa un tatuatge. I el tatuatge és el perfil de la muntanya Roja. I el té. I la vespre de la boda, la xiqueta, que ja és una adolescent, està evocant com perderen el nom, perquè es batejaven del matí, per l'esprà es borraven la senyal, però tenia nom cristià, el nom musulmà, i esta diu que la mare diu que cada matí, quan veig a la muntanya Roja, se'n recorda d'ella. I així és justament el Talla Roja, la Penya Roja, i mira la mesquita en el moment que és el sol, que és el que fan els musulmans. Este d'ací són redòbles de guerra. Els valencians són com els de Xàtiva, que resistiren i així els van anar. Cremaren la ciutat i les canviaren de nom. Així en el Cira, quan sonava una canonada, ràpidament tenien la bandera blanca. I en la guerra de successió, una vegada els austracistes,